Bé, anem a fer aquest exercici que diu el següent. Un cos de 250 quilograms triga 5 segons a pujar una pendent que forma un angle de 4 graus amb l'horitzontal. Un cos de 250 quilograms triga 5 segons a pujar un angle que forma 4 graus amb l'horitzontal. Parteix del repòs fins a assolir una velocitat de 20 metres segon al quadrat. Determina la força que ha actuat i la potència desenvolupada per a pujar el cos si el coeficient de fricció entre el cos i el pendent és de 0,15. Llegim de nou l'enunciat, l'intentem entendre, gràficament el representaríem així. Tenim una pendent que fa 4 graus respecte a l'horitzontal, tenim un cos que diuen que té una massa de 250 quilograms, apliquem per un cantó una força, amb la qual aconseguim que la velocitat final sigui igual a 20 metres segon, que la velocitat inicial era 0, i evidentment, com que tenim una altura que superar, hi haurà una potència, hi haurà energia, haurem de vèncer l'energia potencial. Per tant, per fer aquest exercici anem a repassar una sèrie de conceptes bàsics que hem de conèixer. Per començar, conceptes trigonomètrics. Si nosaltres tenim un triangle rectangle, això són 4 graus, i a la hipotenusa li diem x, això li diem a i això li diem h. La hipotenusa pel cosinus de 4 és igual al catet contigu, que és aquest. És a dir, a és igual a la hipotenusa a x pel cosinus de 4. I serà a. La h és igual a x pel sinus de 4. És a dir, el catet oposat és igual a la hipotenusa pel sinus de 4. El catet oposat, com parlem de catet oposat, respecte a l'angle que considerem. Molt bé, recordem aquestes relacions trigonomètriques que són molt importants. A és igual a la hipotenusa pel cosinus de 4, h és igual a la hipotenusa pel sinus de 4. Borrem i passem a explicar un altre concepte que s'ha de conèixer per poder solucionar aquest exercici adequadament, que és el següent. Tenim una pendent de 4 i és que l'h, evidentment, si coneixem 4, la podem calcular. Ho hem dit fa un moment. H és igual a x per sinus de 4. El que no coneixem és la x. I per tant, com podem determinar la x? Doncs si això és 0, la velocitat inicial, i 20, la velocitat final, evidentment hi ha hagut una acceleració. I es tracta d'un moviment uniformement accelerat. Quina és l'acceleració? Igual a l'increment de la velocitat partit pel temps. En aquest cas és 20 metres segon, partit pel temps que han sigut 5 segons, resulta que l'acceleració és 4 metres segon al quadrat. Molt bé. Ara, quan va l'x? Doncs hem de repassar les fórmules, recordar-la, memoritzar-la, i que sabem que x, en el cas que no hi hagi velocitat inicial, és un mig de a per t al quadrat. A el coneixem, és 4, i el temps també el coneixem, per tant podem determinar x. Important per solucionar el problema, conèixer la distància, per saber el treball. Treball és igual a força per distància, per la distància recorreguda. Molt bé. Ara anem a dibuixar, i aquí tindrem la massa, que evidentment la massa és atreta per l'efecte de la gravetat verticalment cap al centre de la Terra, i tindrem la projecció, que serà la normal, i per definició la força de fricció que s'oposa al moviment és igual a la normal multiplicat pel coeficient de fricció, que és aquest d'aquí, 0,15.
Una vegada representa, que evidentment això serà 4 graus i per tant aquesta d'aquí, això d'aquí serà igual al valor d'aquesta força multiplicat per cosenos d'alfa, per cosenos de 4 en aquest cas. I amb tot aquest repàs ja podem començar a fer l'exercici. Iniciem. Primer de tot el representarem, agafarem les dades i començarem a fer l'exercici. Representació, primer càlcul. Anem a representar l'exercici. Agafem i representem. La càrrega actua una força que serà de 250 kg per 9,8. Això seran els newtons. Fem la calculadora i ens diu que la força que actua 250 per 9,8. 2.450 newtons. Per l'altre cantó, hi ha una força que nosaltres apliquem per aixecar-la, que no la coneixem, i hi ha una força que és la força de fricció. L'exercici ens dona les dades suficients per poder-la calcular. Ens diu que això són 4 graus i, en conseqüència, aquest angle d'aquí també serà de 4 graus. I això serà la projecció a la normal. Per tant, la força normal, que suposarà el moviment, quan la multipliquem pel seu coeficient, serà igual a 250 per 9,8, anem a calcular-la, la força de fricció serà igual a 250 per 9,8 multiplicat pel cosinus de 4 graus. Fem l'operació 250 més multiplicat per 9,8 per cosinus de 4. Això em dona 2.444. Aquesta és la força normal. Força normal. Si la multipliquem per 0,15 tindrem la força de fricció, que és 366. Vaig a posar-ho aquí, això ho borro, que està malament. Estem parlant de la força de fricció i per tant tot això multiplicat per 0,15. I això serà igual a 366,6. Què? Doncs és una força, per tant seran newtons. Molt bé. Ara ja tenim quina és la força de fricció, la força que suposa el moviment. 366,6 newtons. Bé, quan val H? Una altra dada que hem de saber. I una altra dada que hem de conèixer és quan val la X aquesta. La H és fàcil. La H, l'altura, per determinar l'energia potencial, serà igual a la X multiplicat pel sinus de 4. Per tant, vol dir que primer de tot he de calcular la X. Recordem que si hem passat a una velocitat 0 a una velocitat de 20 metres segon, hi ha hagut una acceleració. I la fórmula de l'acceleració és igual a increment de la velocitat partit per increment de temps o variació de la velocitat per variació del temps, que en aquest cas la velocitat és 20 metres partit per segon. I per tant, aquests 20 metres partit per segon partit pel temps, que ha sigut 5 segons, serà 4 metres segon al quadrat. Aquesta és l'acceleració uniforme, es tracta d'una acceleració de les que s'anomena un moviment uniformement accelerat. Molt bé. Si recordem, la fórmula per calcular el temps amb un moviment uniformement accelerat que es parteix d'una velocitat 0 i d'un espai inicial 0 serà igual a 1 mig de A, l'acceleració per T al quadrat, és a dir, 1 mig de l'acceleració, que és 4, per T al quadrat, que és 25 al quadrat, perdó, 25, que és 5 al quadrat, perquè són 5 segons, vaig a posar-ho bé, per 5 al quadrat, que són 25.
Això 4 per 25, 100, partit són 50. 50 què? Metres. Llavors, d'aquí a aquí fa 50 metres. Ja tenim les dades de la força de fricció. Tenim determinada la força de fricció. Tenim determinada la distància aquesta, que són 50 metres. Tenim determinat aquest angle, que són 4 graus, i ara podem determinar l'altura. L'altura serà 50 pel sinus de 4, que és igual al catet oposat. Per tant, H és igual a 50 per sinus de 4 igual 50 per sinus de 4 igual 3,48. 3,48, 78. 3,48, 70. Bueno, 3,48. Per tant, l'altura aquesta és 3,48 metres. I l'altre són 50 metres. Bé, anem ara a calcular el que ens demana, que si no m'he oblidat, és la potència desenvolupada i la força que hem utilitzat. Recordem que el treball és igual a la força pel desplaçament, per increment de x, i per cosen hora alfa. Bé, en aquest cas tenim que la força de la força F que apliquem, que és paral·lela al pla de desplaçament, serà igual. El treball serà igual. El W, en aquest cas, serà igual a la força menys la força de fricció multiplicat per increment de x. Per un altre cantó sabem que això serà igual al treball, que és igual a l'energia cinètica de la massa, que és 250 quilograms, 250 quilograms per un mig de la massa pel temps al quadrat. Per la velocitat al quadrat, perdó, un mig, anem a veure, l'energia cinètica és un mig d'm per v al quadrat. Llavors, com que la velocitat al quadrat és 20, serà 20 al quadrat. La velocitat final al quadrat és 20, per tant serà 20 al quadrat. L'energia potencial serà m, que és 250 quilograms, per g, que és 9,8, per la distància, que és 3,48. Bé, tenim, llavors, continuem i tenim que això és 50, per tant, seria F menys F de fricció multiplicat per 50 és igual a un mig de 250 per 20 al quadrat, 250 multiplicat per 20 al quadrat dividit entre 2, això és 50.000. I ara, 250 per 9,8 multiplicat per 3,48, això és 8.526. Torno a fer. 250 per 9,8 per 3,48. Això són 8.526. Molt bé, continuem. 50F menys 50 FF, F la fricció, igual a 50.000 més 8.526. Quan val la força de fricció? És aquesta d'aquí, l'hem calculat abans. Són 250 pel coseno de 4, però com que el 250 és la massa, l'hem de passar al newtons multiplicant per 9,8. I multiplicat per
i multiplicat pel coeficient de fricció. Això em donarà 366 F, això són per 50, 50F menys 50 per 366,6 igual a 50.000 més 8.526. Anem a operar, seria 50 per 366,6 igual 18.330. 50F igual a 50.000 més 8.526 més 18.330. I per tant, F igual a 50.000 més 8.526 més 18.330 dividit entre 50. Fem l'operació. 50.000 més 8.526 més 18.830. Repassem la suma. La suma 50.000. Això està bé. 50.000 més 8.526 més 18.330, 76.856. Això està malament. 76.856. 76.856. Molt bé. Ara el que hem de fer serà, tenim ja, fem la divisió entre 50 i tinc que es dona 1.537,12 newtons. Aquesta és la força. Llavors, em demana la potència. Recordem que el treball és igual a la força per l'espai. Llavors, la força per l'espai, pel desplaçament serà 1537,12 multiplicat per 50, que és el desplaçament, me dona 76.856 joules. 76.856 joules. I anem a veure quina és la potència desenvolupada. Recordem, potència és igual al treball, que és el que han comptat. Vaig utilitzar la notació anglès, la notació normal, que és W. De treball. W de treball en anglès. Llavors, partit, la potència, partit pel temps, això serà 76.856 joules, partit pel temps que triga, em sembla que eren 5 segons. 5 segons. Partit per 5. I això em donarà 76.856 dividit entre 5 igual a 15.371,6 watts. És a dir, 15,376 quilowatts. I amb això tenim l'exercici acabat.